Benvinguts a La Motxilla de Llibres, aquest espai de recomanacions literàries que estem fent en col·laboració amb el programa La Primera Pedra de RAC1 i que el que vol, el seu propòsit, és descobrir-vos lectures que us apassionin, lectures que realment us enganxin. I avui l'autor, la veu que portem, és una de les escriptores més grans que hagin donat les lletres catalanes al llarg del segle XX. És aquesta d'aquí, com no podria ser d'una altra manera, Mercè Rodoreda amb El carrer de les Camèlies, i el motiu és que Club Editor, que és l'editorial que el va publicar per primer cop l'any 66 amb aquest format, doncs Club Editor l'ha reeditat fa molt poc temps i ens l'ha presentat i ens ha fet moltíssima il·lusió. Per què? Doncs perquè no és la típica novel·la de Mercè Rodoreda, les coneixem molt ja, La plaça del Diamant, coneixem molt Mirall trencat i coneixem molt a l'Home i ens les estimem moltíssim perquè són molt conegudes i perquè han entrat en l'imaginari col·lectiu, però potser El carrer de les Camèlies, que està ben amunt en la qualitat literària, potser no ha tingut el predicament que han tingut les altres i per tant és una molt bona notícia que la tinguem reeditada, igual que l'any passat vam tenir reeditada Quanta guerra i que l'anterior es va reeditar La mort i la primavera, que deixeu-m'ho dir, és la millor novel·la, tot i que estigui inacabada, és per mi la millor novel·la de Mercè Rodoreda. Però aquesta no es queda curta. Així doncs, comencem. I comencem veient com sona l'inici del carrer de les Camèlies, que diu així. Em van deixar en el carrer de les Camèlies al peu d'un reixat de jardí i el vigilant em va trobar de matinada. Els senyors d'aquella casa em van voler, però de moment diu que no sabien què fer, si quedar-se'm o donar-me a les monges. De la manera que vaig riure, els vaig enamorar i com que ja eren grans i no tenien fills, em van recollir. Una veïna va dir que potser el meu pare era un criminal i que quedar-se una criatura desconeguda era molta responsabilitat. El senyor va deixar que les dones parlessin, em va agafar bruta com anava i amb el paper encara enganxat al pit i em va dur a mirar les flors. Mira els clavells, diuen que deia, mira les roses, mira, mira, perquè era la primavera i tot estava florit. Doncs bé, aquesta veu en primera persona que ens narra la història és la veu de Cecília C., que com heu pogut veure és una noia que va ser abandonada pels seus pares al peu d'un reixat. Ens explica la història d'una noia que, a mesura que es va fent gran, vol fugir de la seva situació en la que està. Aquest matrimoni que l'ha recollit a la banda alta de Gràcia, al carrer de les Camèlies, i que viu relativament bé, no li és prou suficient. Té a dintre una energia que la fa constantment buscar qui és el seu pare. I fins i tot s'escapa de casa i se'n va al Liceu perquè algú li ha dit que potser el seu pare és músic i entra al Liceu per veure si el troba. I aquest escapar-se és constant, fins que s'acaba escapant amb un noi que va veure-la a través del reixat i acaba vivint en unes barraques. No us explicaré tota la història, però sí que us diré el tema. El tema és el de la prostitució. Efectivament, perquè Cecília C., a partir d'aquesta fugida, comença a caure d'unes mans amb unes altres, i la seva vida, explicada per ella en primera persona, no és una altra que viure diverses facetes de la prostitució. Però a mi el que em sembla impactant i molt ben aconseguit en aquesta novel·la és el fet que, explicat de la manera com està explicat des de dintre, se li treu tot el judici a la prostitució. És a dir, l'estàs llegint i entens perfectament i veus i et sents i t'identifiques amb aquest personatge que viu uns moments molt difícils, perquè entre parelles, proxenetes i gent que l'envolta, de vegades li arriben a fer molt la vida impossible. La tècnica narrativa, com ja ens té acostumats l'autora, és espectacular. Per dir-ho ras i curt,
està ple de detalls que gairebé surten de les pàgines i quan l'estudies a fons, com he tingut oportunitat de fer, t'adones que tota la trama està cosida per sota d'una manera que si en treus un element tot balla, no? En aquest cas, els editors de Club Editor han buscat la visió de Stefanie Kremser, que és una autora que escriu en alemany i que va fer el guió d'una adaptació del Carrer de les Camèlies per fer-ne el postfaci al final. Stefanie Kremser ha tret fa no massa temps un llibre que es diu Si aquest carrer fos meu i que està molt interessada pels paisatges que envolten les novel·les i envolten la vida de les persones i, per tant, aquest postfaci s'ha dedicat sobretot a analitzar els espais, els paisatges, els racons de Barcelona on passa tota la novel·la. És molt interessant, no?, des del mateix Carrer de les Camèlies, com us deia, fins després també al Liceu o altres llocs, que a mi n'hi ha un que em resulta fascinant, no?, que és tot el passeig que baixa cap avall per la Rambla de Catalunya amb els seus tilers, que la tila és un dels elements fonamentals de la novel·la. Doncs bé, una proposta que penso que pot ser molt interessant per redescobrir Mercè Rodoreda, perquè no és la novel·la típica, no és una novel·la d'amor com pugui ser Mirall trencat o La plaça del Diamant. Aquí és més una supervivència el que se'ns presenta. Així doncs, espero que us agradi molt, que us aboqueu a les seves pàgines. Pot ser que a l'inici us costi una mica, és una novel·la que pot demanar un palet més d'atenció, però al mateix temps la gratificació és molt gran. Aboqueu-vos-hi, degusteu-la, rellegiu-la, perquè el Carrer de les Camèlies us encantarà. Així doncs, que tingueu una molt bona lectura.